Bon dia, gràcies per ser aquí. Eh, eh, hi ha moltes persones a qui voldria a qui voldria saludar, eh, perdoneu que sigui una mica informal, però sí que ho faré en el cas del secretari d'Universitats i Recerca, l'Arcadi Navarro, que és un company nostre, com sabeu la majoria dels, dels presents, i que potser és el, prim, és el primer acte oficial no, que assisteixes. Doncs, benvingut, moltes gràcies per ser aquí, el senyor Miquel Esomba, que és el comissionat per Educació i Universitats de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes gràcies per seguir. També és la primera vegada, potser no que ve a la universitat, però sí en la seva condició de representant de l'Ajuntament. El senyor Lluís Pasqual, per descomptat, que ens farà una conferència de seguida. La presidenta del Consell Social, Núria Bagi, l'anterior rector el rector de la Universitat Ramon Llull que ens acompanya sovint i li agraeixo moltíssim perquè perquè som amics i, i, i suposo perquè alhora tenim interès mútu a les universitats. Resta d'autoritats i companys i amics. Moltes gràcies repeteixo per ser per ser aquí aquest acte de presentació del pla estratègic no deixa de ser un acte interessant que que és a l'hora intern i extern per a la universitat i celebro moltíssim que entre vosaltres hi hagi bons amics persones que no formen part de la comunitat universitària però que s'han interessat i que han volgut assistir a aquest acte i que ens han ajudat eh, també durant la seva durant l'elaboració del pla. Bé sense més eh, preàmbuls eh, li demano al senyor Lluís Pasqual eh, sobradament conegut, director ara al Teatre Lliure, per una persona de cultura, de teatre, ara estàvem abocant els anys daurats de l'Universitat Autònoma, dels quals he quedat exclòs per haver arribat només cinc anys tard, eh, però bé, eh, és una persona vinculada fortament a la universitat i, i ja sabeu que tenim alguns tractes, intentem tenir alguns tractes amb el, amb el teatre lliure eh, per la vocació que tenim de ser presents la universitat en les institucions eh, culturals i que les institucions culturals, institucions o altres coses, no, no cal que siguin institucions eh, culturals, siguin presents en la vida normal universitària, de manera que no hi havia una millor idea que demanar-li avui al Lluís Pasqual que ens parlés del que ell vulgui, tenint en compte que ell té entre mans la responsabilitat de l'estratègia d'alguna cosa tan important per una cultura com la catalana en aquests moments com és el teatre i un dels teatres més importants que és el teatre lliure moltes gràcies Lluís per això i endavant doncs moltes gràcies, bon dia a veure primer la part tècnica així se sent bé així se sent bé, molt bé bon dia a tothom, a les autoritats i als i a tots els que han vingut a aquesta hora a sentir parlar del, del lliure. En realitat, jo els hi hauria d'explicar a vostès eh, la feina que em van encomanar, que són els propers quatre anys, el, en realitat, el, el pla estratègic del lliure pels propers quatre anys, amb la cosa de, de la presentació del vostre pla estratègic, pla estratègic de la universitat. I, de fet, només en tinc un, que es resumeix d'una manera molt senzilla, que és fer el millor teatre possible i punxar la curiositat de la gent perquè aquest bon teatre que fem el vinguin a veure. Aquest és la, el pla estratègic, en realitat, amb tot el que es pot resumir el pla estratègic que volem fer els quatre anys. Per què? Perquè l'activitat que té un teatre és una lluita diària i constant contra els plans estratègics. És a dir, jo sóc un molt mal exemple aquí. Em van triar a mi i vam, i vam dir que sí, i jo vaig bueno, dir, els, els hi rebentaré l'acte, pobres, perquè, perquè nosaltres el que fem cada dia és intentar lluitar contra el plàstic, contra tot el que sigui el futur. Això té una explicació en la pròpia naturalesa del teatre. El teatre és un art del present, no hi ha art més present del teatre, no en queda res. El teatre es produeix en el moment en què es fa un, una representació i hi ha un nexe, una unió, una comunió, si m'ho si deixeu dir, entre l'intèrpret i l'espectador. Aleshores, per fer això, un teatre que és un, un teatre com el lliure, que és un teatre de producció, un teatre on es, es fabriquen eh, espectacles, no només se n'exhibeixen, tant en teatre diguem que és una, un edifici i un equip, ha de ser sobretot una eina molt porosa. És una eina que està a disposició dels artistes i una eina on el públic hi, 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 acut, hi acut cada dia. Ha de ser porosa si el teatre és veritat que serveix de reflex de la societat, si és veritat que el teatre fa en certa manera de, de mirall, no ho fa només el teatre, però el teatre també ho fa, hem de ser capaços de dialogar constantment amb amb aquesta societat i si dialoguem constantment amb aquesta societat ens trobarem amb una societat que està canviant i que en aquests moments a més està canviant molt i està canviant les velocitats de comportament i nosaltres ens hauríem de poder adaptar a aquestes velocitats de comportament per tant eh, viure el present de la manera més intensa sense eh, pensar massa massa en el futur els polonesos per exemple eh, cada deu anys es dediquen a, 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 girar el que són els teatres. L'únic que no poden canviar és la sala, poden, si poden canviar les butaques, una mica la distribució de les butaques, i canvien tothom dels despatxos. Tothom. Els que estaven al tercer passen al el segon, els que estaven al segon passen al primer. És a dir, tothom perquè d'alguna manera les cèl·lules es renoven. Si és veritat que els sers humans renovem les nostres cèl·lules cada set o vuit anys, doncs els teatres també haurien de renovar les cèl·lules cada, cada 7 o 8 anys. Els anglesos, per exemple, que són els, el referent, en tot cas, europeu del teatre, to, tothom més o menys podríem estar d'acord amb que el teatre anglès segurament és el, el teatre més millor que es fa, no només per la qualitat dels seus intèrprets, sinó per la relació que té eh, amb els seus espectadors, amb el seu públic, amb, amb la col·lectivitat que el produeix. Els anglesos, per exemple, no fan teatre el diumenge és una de les característiques més importants del teatre anglès. Està tan posat dins de l'activitat normal de la societat que el diumenge ells tallen l'herba com si treballessin els actors, com si treballessin en un banc, com si treballessin eh, en un altre lloc. I els anglesos, eh, l'únic teatre que fa programa de temporada és el National. Els altres no en fan. Si un pregunta a una companyia anglesa què fareu d'aquí un any generalment es posen a riure i diuen que pues, no sabem què farem d'aquí sis, sis mesos. Es dir, que el, el meu somni en realitat seria no presentar temporades. El meu somni seria no dir el que, el que farem, eh, sinó poder-m'ho inventar cada dia eh, segons els estímuls que vinguessin de, de les dues col·lectivitats, una de la col·lectivitat dels artistes i l'altra la col·lectivitat del, dels ciutadans. Naturalment això no pot ser, hem de fer simulacres simulacres de futur, eh, els simulacres es fan per poder-los després llançar, per poder-los nos una certa seguretat. I jo recordo havia de muntar la traviata a Salzburg que vaig fer i tres anys i mig abans em va tocar un, va trucar una noia del festival dient-me si a mi em semblava bé que la que l'assaig soprano i piano que hi havia a les 11 del matí el passéssim a la una. Jo li vaig dir, miri, el més probable és que siguem morts tots. Es va quedar molt espantada. I vaig dir, passi, a la una, molt serà que l'hagin de canviar. Uh, eh, és a dir, que els teatres fem simulacres de, de, No, perquè fa pendent, però està bé. Els teatres fem simulacres. Què passa? No, no, aquest està bé. No, no, no hi és, no hi és, de moment, de moment, de, moment, de moment vaig bé. Molt bé. Aquesta... Em sembla que estem bé. Aquesta, aquesta, <laughs> aquesta porositat, aquest diàleg constant, aquest, aquest d'alguna manera, estic, estic fent un joc, d'alguna manera no mirar el futur, és el que eh, ens permet mm, no tenir una línia, que és una cosa que els teatres tenien fa uns anys, es deien que els teatres tenien una línia. Eh, doncs no, ens permet, ens permet no tenir-la, ens permet inventar-nos eh, l'activitat cada dia. Eh, I això es tradueix en la programació. Eh, hi ha un únic pecat eh, en el teatre que provoquem la gent de teatre, que és l'avorriment. És l'únic pecat que no ens podem permetre. El teatre pot ser moltes coses, però... Eh, un pot considerar que té una qualitat cultural més alta, menys baixa, menys... Eh, el teatre no pot avorrir. Eh, I per no avorrir, el teatre ha de sorprendre. Eh, el contrari de l'avorriment és la sorpresa. Nosaltres ens hem de continuar sorprenent com artistes, ens hem de continuar sorprenent com gestors, per, per poder continuar sorprendre a la gent. De fet, eh, el lliure neix amb un moment on el que volíem era produir la sorpresa de l'espectador a base de canviar l'organització de la sala eh, cada vegada. És a dir, que cada vegada l'espectador no trobi una cosa nova a part del fet d'anar al teatre. Tot això serveix per no, eh, no tornar-se escleròtic. És a dir, totes, totes les el que s'anomenen institucions a Barcelona, una, molt exagerats, en anomenem grans institucions, tenen el perill de mecanitzar-se, tenen el perill d'enquilosar-se. I eh, la lluita diària contra això fa que no es pugui enquilosar ni el comportament de la casa ni, sobretot, el teatre que s'està fent. Hi ha molts teatres en els quals els productes, que és una paraula nova, eh, nova, no tan nova, però que s'explica constantment, són molt diferents, són, són, perdó, molt iguals, perquè tenen han entrat dins una mecànica de treball i aquesta mecànica de treball tothom sap que devora, devora les parelles, devora les campanyes publicitàries, devora els programes polítics i devora eh, les programacions, les programacions del teatre. Per altra banda, jo els hi hauria de parlar d'aquesta projecció de futur a, a un públic que no sé si li interessa la projecció de futur, del teatre lliure pels propers 4 anys perquè no sé si va al teatre jo no sé quants de vostès van al teatre eh, quants de vostès tenen la necessitat d'anar-hi amb quina freqüència eh, i sobretot si coneixen eh, la situació del lliure per, per parlar del futur s'ha de conèixer la situació que estem, que estem en aquest moment eh, qualsevol eh, institució qualsevol teatre, qualsevol, però qualsevol institució que hagi tingut relació amb, amb les institucions i tingui relació amb el diner públic, s'ho ha passat molt malament els darrers quatre anys. Eh, seria una mentida dir eh, que, que, que ens ho hem passat molt bé. Eh, ha costat molt, costa molt, és molt difícil, eh, ho continuarà sent. Eh, jo que m'he... han passat les campanyes electorals de tot l'any 2015, que van ser moltes i molt variades i per diversos motius, eh, no vaig sentir pronunciar mai per cap periodista, mai eh, per cap representant polític, la paraula cultura. Mai. Eh, mai. Vull dir que la situació del llibre és la situació de la cultura en general eh, a Catalunya, és a dir, juguem amb unes lligues amb pressupostos molt petits, amb mitjans molt petits. Eh, per posar un exemple, el National de Londres, que fa aproximadament un 40% més de l'activitat que fem nosaltres, nosaltres tenim tres sales, eh, ells tenen tres sales en el mateix edifici, eh, doncs en el Nacional de Londres hi treballen mil persones, el llibre 60, eh, per, el Nacional de Londres té un pressupost de 101 milions de lliures esterlines, el lliure 8 milions d'euros. Uh, la proporció la proporció és aquesta. Això ve d'una tradició, de, jo crec, de, de, maltracte, de maltracte general de la cultura. No hem tingut mai uns pressupostos com tenen la majoria dels nostres veïns, en els quals ens doncs, comprem eh, uh, normalment. Uh, I pel que crec d'alguna manera haurem de, de continuar fent-ho. Això curiosament ens ha donat força durant aquesta crisi. Eh, si és veritat que la crisi és també un mirall eh, per tant d'una societat que també està en crisi com que estàvem acostumats a tenir una economia de guerra eh, doncs vam fer servir l'economia de guerra eh, prenent decisions del tipus tots els diners van a la producció perquè havíem de donar feina a molta gent, però el fet de, de ser disminuïts eh, una mica des del punt de vista pressupostari és el que ens, ens ha salvat d'aquesta situació. Això no vol dir no tenir un plan estratègic, o fer el simulacre o dir la mentida, no tenir un plan estratègic, eh, no vol dir que no, haguem, que no hàgim de fer alguna cosa, no vol dir que no hàgim de créixer. El que hem de fer és créixer. Des de l'any 2011 eh, hem crescut, hem crescut molt. És curiós que en una època de crisi, i hauria de, de parlar aquí de la crisi dels espectadors, tothom coneix el 21%, tothom coneix les dificultats que, que, que han patit les institucions artístiques. Eh, però nosaltres hem doblat gairebé el nombre d'espectadors, hem triplicat el nombre d'abonaments, hem fet més recaptació, parlo de la recaptació perquè és una cosa que després s'incorpora al teatre, abans m'he deixat que de més de mil persones que treballen al National l'entrada més barata és de 40 lliures, i jo el que m'agradaria eh, per aquests quatre anys seria poder passar, poder traspassar els que vinguin després les quatre paraules que, són, que van lligades al llibre i que són eh, fonamentals passar-les d'una manera el més nítida eh, possible. La primera paraula és institució. Institució és una paraula que té la seva part, la seva part la seva part dolenta. A mi no m'agrada gaire la paraula institució aplicada a un teatre, perquè una institució, en principi, és allò que ningú coneix exactament com funciona perquè tothom té dret a opinar de com hagi de, de, com, de com ha de funcionar aquesta és la part la part la part dolenta uh, l'espectador no en sap res i no n'ha de saber massa s'ha de, de mantenir un determinat misteri. Uh, quan dic no en sap res vull dir algú de vostès deu haver vist és probable la Carmen del Liceu la Car una, Boníssim, producció de Carmen del que li i Vieito. Passo aquest exemple, no, però qualsevol altre del Liceu em serviria. Vostès saben que aquell, la Carmen, no, no parlo de l'orquestra, par, no, no parlo dels cantants, no parlo dels figurants, no parlo dels intèrprets, no parlo del, del personal humà. Només parlo del decorat i el vestuari. Vostès saben que són 17 trailers, per exemple. Són 17 trailers. 17 trailers que necessiten uns conductors especials perquè els trailers han d'entrar pel carrer Sant Pau, que és un carrer estret, s'ha de descarregar. Això vol dir que hi ha d'haver entre 50 i 60 persones per descarregar 17 trailers, perquè no es poden passar 3 dies descarregant 17 trailers al carrer Sant Pau. Això vol dir que hi ha d'haver després gent que el munti, això vol dir que hi ha d'haver gent que ho desmonti. Vol dir que han de venir uns trailers a tornar a recollir aquell decorat. Vol dir que aquell decorat s'ha de posar en un magatzem que ha de tenir unes certes condicions climàtiques perquè si no el decorat es fa molt bé i no diguem el vestuari. Vol dir que hi ha d'haver una persona encarregada de que allò eh, estigui ben posat i a més segons quin tipus de decorat de mantenir-lo. Imaginis-se vostès quin, 15 trailers, un, 17 trailers, perdó, una òpera. Bé, bueno, les institucions fem coses, coses molt estranyes que la gent moltes vegades no, coneix, no, no coneix. A mi el que m'agradaria és que ningú, durant els propers quatre anys, com ha passat fins ara, ningú eh, discutís l'existència del llibre, una cosa tan sentida com aquesta. Perquè si ningú discuteix la xarxa d'aigua, de Barcelona perquè arribi a les cases i hi hagi una aixeta i surti l'aigua, doncs amb la mateixa, per mi, amb la mateixa tranquil·litat i amb la mateixa força, perquè estem defensant un servei públic, eh, hauríem de, de no discutir-lo o crec que no l'haurien de discutir, per tant, aquest, en aquell moment es justifica per si mateix. Un teatre s'ha de justificar, un hospital no s'ha de justificar. Un teatre s'ha de justificar cada dia amb, amb la seva acció, amb la seva programació, amb les seves ofertes artístiques. Voldria que conservés les tres paraules que defineixen el llibre. El llibre es diu teatre, llibre, guió, teatre públic. El primer que voldria desitjar és que es mantingués lliure. Lliure vol dir que hi ha un joc eh, que es produeix cada dia, que juguen els ciutadans, hi ha uns quants ciutadans que decideixen cada dia anar a jugar a un joc que consisteix en que els enganyin eh, i, per tant, a jugar a una mentida pactada. Eh, la diferència entre la mentida del teatre i quan, quan diuen que el Neymar fa molt de teatre em fa molta ràbia. Uh, per exemple, quan parlen d'un polític i diuen l'aposta en escena de el, la cerimònia d'investidura uh, comportat que també em fa ràbia. Uh, perquè la diferència és molt gran. Una cosa és un engany uh, jo et vull enganyar i l'altra és un engany pactat. És dir, jo vinc a que tu m'enganyis. I a més de que vingui el que tu m'enganyis, jo faig un acte de fe. Pago abans. Un restaurant es paga després. El, el, públic, el públic fa un acte de fe d'una enorme generositat i ja no us dic l'abonat que el mes de setembre eh, decideix que passa el mes de febrer. Eh, és molt difícil tenir abonats, és molt difícil tenir eh, fidelització de públic, eh, com diria un de màrqueting, en en aquestes en aquest meridià eh, en aquest paral·lel del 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 globus, perquè el nostre contrincant no són els altres teatres, el nostre contrincant és el temps. A Barcelona fa sol, fa bon temps i a mar i a platja. Un ciutadà alemany no sap si el 12 de febrer, eh, de l'any vinent tindrà ganes o no tindrà ganes de veure el Hamlet. El que és segur és que fotrà un fred de collons. Sí. És a dir, que estaran eh, 12 sota 0. I per tant, es, es pot quedar a casa. Si no es queda a casa, té, haurà d'anar a un concert, haurà d'anar a veure una obra de teatre, haurà d'anar a veure una òpera, i abans o després, o no hi anirà, i s'anirà a un bar a prendre snaps. Eh, és no queden masses coses més, però que farà fred segur. Per això els abonats a Europa és molt curiós eh, que cada grau menys de temperatura que hi ha, hi ha mil abonats més, normalment, eh, perquè, la gent, perquè la gent necessita acudir la gent necessita acudir en algun lloc. Per tant, jo voldria que continués aquell lloc lliure eh, on tothom hi pogués anar a practicar aquest joc cada dia. El, la segona paraula és la paraula públic i això té un una llargada més especial. Jo no, no he intentat fer més aquests quatre anys eh, que fer caminar, eh, rentar la cara del, del que se'n diu una cosa que tothom diu i que ningú sap què és exactament, que és l'esperit del lliure. Llavors hi ha una cosa que existeix, que és, que és l'esperit del lliure. Parlo de lliure, no faig referència a ningú més, perquè el teatre el teatre és molt concret i el teatre està lligat a una societat i està lligat a una col·lectivitat. La manera d'anar al teatre als napolitans o d'anar-hi als suecs és completament diferent. A cap napolità se li podria anar a fer psicodrama al teatre i en canvi els suecs bàsicament van a fer, van a fer psicodrama. El, el, el teatre en general no existeix, existeix entre altres coses perquè hi ha un teatre molt potent oriental que no coneixem. Estem parlant d'un teatre molt determinat i el teatre sempre està molt lligat, ja ho he dit abans, a la societat que el produeix. El lliure és una, una rara avis. Jo puc explicar l'esperit del lliure perquè, per sort, és anti abans de la transició. Ara que la transició a vegades sembla que no va servir per, per gran cosa, per emmerdar-ho més. No, el lliure és d'abans, és, és preconstitucional. Eh, nosaltres naixem l'any l'any 76 i naixem amb una voluntat de teatre públic el teatre públic eh, neix a Europa després de la, de la segona guerra mundial Europa es reinventa la seva cultura eh, i el teatre s'incorpora a la cultura diguéssim que hi ha hagut fins, fins aquell moment eh, nosaltres això ho vam fer l'any 76 hi ha hagut un, una lluita perquè les constitucions reflectissin el dret a l'educació, eh, això neix en el moment en què eh, es comença a demanar que les constitucions eh, continguin la paraula cultura, és a dir, que el dret, el dret a la cultura sigui per tothom. Això ha d'inventar, naturalment, un, un tipus de teatre, un tipus d'interpretació i un tipus de públic. Els teatres públics són els que estan oberts a el màxim de públics possibles. No vol dir que hagi de comptar tant tothom, vol dir que hi ha d'haver moltes possibilitats perquè tothom hi trobi el seu compte. Amb un concepte, naixem amb un concepte republicà del, del teatre, eh, que és, en primer lloc, que la subvenció no és una cosa que ens donen a nosaltres. El, el teatre públic el que està subvencionant és el públic, està subvencionant la diferència del cost que hi ha entre el que costa produir un, un espectacle i després si es divideix per entrades eh, costaria un, una xifra determinada i es paga una altra xifra i per tant eh, es paga una altra xifra dintre que és la política pública que és que no, ningú deixi d'anar al teatre per una qüestió de diners. En aquests moments la mitjana del lliure, la mitja, està a 15 eh, euros i mig i es pot anar al llibre per 6 euros i es pot anar per uns altres procediments per 3 euros. Eh, no, no, això, és, això, és un, això és una idea que és la, la, la base del, del pilar. Un teatre lliure, el, el teatre lliure es constitueix com una fundació perquè és un projecte privat, no és un projecte que s'adscriu a una institució determinada. Nosaltres vam voler des del començament no pertany a una institució, eh, sinó a les màximes possibles. A les nostres òrgans de govern hi ha el Ministeri de Cultura, hi ha la Generalitat, hi ha l'Ajuntament de Barcelona, hi ha la Diputació. Això té un, uns avantatges, és més modern com a sistema de, de procediment que puguin entrar eh, les diferents institucions. Això té un preu. Quan un és de quatre institucions vol dir que no n'és de cap això no llueix exactament. Em, en realitat, el lliure ha fet molts papers em, al llarg de la, seva, de la seva història i jo crec que la porositat que demano és perquè els continuïn fent. El eh, llibre va néixer en un moment en què no hi havia cap teatre públic i dic mm, doblement, i de més sabem que hi ha un representant de l'Ajuntament aquí, eh, Barcelona, és l'única ciutat d'Occident que amb més de 35.000 habitants no té teatre municipal. És així, no n'hi ha. Eh, els ajuntaments normalment es preocupen perquè els diferents grups de població... No és culpa d'ella, pobra. Els diferents, els, diferents, els diferents grups de... Acaba d'arribar, més. Els diferents grups de, de, de la població puguin practicar eh, determinades activitats. En el cas de Barcelona, per exemple, l'esport és un exemple clar. L'Ajuntament de Barcelona va decidir que l'esport era una activitat que havien de desenvolupar, desenvolupar els ciutadans i hi ha instal·lacions esportives, tant pels professionals com pel públic que els va veure. El teatre no. El teatre no hi ha hagut mai un teatre municipal. Quan dic no hi ha hagut mai, vol dir que Figueres en té dos, que Reus en té tres, que Madrid en té set... No n'hi ha. No n'hi ha hagut mai. Va, Eh, uh, el llibre, per tant, d'alguna manera, primer feia de, com de teatre nacional, perquè no n'hi havia més, després hem fet de teatre municipal i hem anat, hem anat sortejant i canviant de pell i canviant de cara, eh, uh, sobretot perquè des del començament vam entrar... Um, junts amb el públic. El llibre és un teatre que ha tingut la sort de créixer amb el seu públic. Nosaltres descobríem un repertori i el públic descobria un repertori. Eh, els actors anaven creixent i es descobrien a si mateixos i el públic descobria eh, també aquests actors. Hi havia, hi, havia, hi havia un moment en què la gent ja no anava a veure una obra de teatre, sinó que anava a lliure, eh, perquè sabia que a lliure hi trobaria alguna cosa, eh, alguna cosa que parlaria d'ells. La forma no la paraula fundació, però la forma sí que és molt important perquè eh, abans de que ho fes servir Ikea, ho va dir el Goethe, la professió del Goethe, com vostès saben, o si no ho saben, a part d'escriure, era director del teatre de Weimar. Ell era un director d'un teatre i deia que el teatre eren repúbliques independents. És una llàstima que després ho hagi fet servir Ikea, però és una, és una, és una definició molt, molt exacta. la Junta de Govern del Lliure està composada per quatre institucions i cinc observadors de fora eh, que poden tenir o no relació amb el teatre perquè mai puguin tenir la paraula única excepte en temes econòmics eh, les institucions. I abans i després això, abans i després, això ho ha de refrendar un patronat. Un patronat on hi ha 25 persones. Eh, vull dir que no hi ha la, és, és difícil que s'hi posi la mala política eh, a dintre d'un teatre perquè està blindat. I està blindat un altre, amb una altra característica. I és que el director del teatre és un artista. Això és bastant fonamental eh, pel lliure. Jo sóc gèminis. Tinc dos, dos oficis dirigeixo un teatre i després sóc director d'escena. Si Gèminis va bé, també. Eh, serveix perquè m'ho puc dividir entre l'un i l'altre. M'agrada tant produir pels altres com, com, eh, com produir per mi. Eh, llavors, aquest ofici que un, que un va, va exercint, a més de de tenir la responsabilitat artística tens la responsabilitat de tot l'altre. Vull dir, jo no crec que hi puguin haver directors artístics, només. Un director artístic què fa? Programar. I després ve l'altre i li diu, doncs no hi ha els diners per programar, doncs tornem a programar. Doncs, bé, bueno, si es posessin d'acord ja abans, és a dir, si jo tingués, si jo sabés que per fer teatre tinc uns diners i no uns diners que jo m'invento, eh, això no m'impedirà de somiar això em farà ser molt més molt més concret, eh i i no i no em deixarà volar coloms, perquè perquè el teatre és una cosa que que té una toma de terra constant, no pot no pot volar no pot fer volar coloms. Eh el lliure quan un el dirigeix té tres collectivitats que s'han de dirigir. Una és l'equip de la casa. Eh un equip que s'ha de renovar, que s'ha de reformar, que s'ha de formar eh constantment per mantenir aquest diàleg amb els diferents tipus de creadors que hi arribaran. L'altre són els creadors, és a dir, tota la gent que hi ha al voltant i que no formen part del llibre, tots els que després hi vindran, tots els que després hi vindran a treballar amb tot el dret, perquè allò és un teatre públic que s'ha de, de, posar a disposició d'aquests creadors. I l'altre és el públic. L'altre eh, grup que em toca eh, cuidar és el públic, perquè els diners són seus, són diners públics, i perquè hi anirà cada dia i l'hem de rebre cada dia i hem d'endevinar sobretot el que ell voldria veure i a més, més l'hem de sorprendre. He dit que m'agradaria que fos lliure, he dit que m'agradaria que fos públic i he dit que m'agradaria que ho conserves dignament o diré, el nom de, de teatre, a més de lliure i de públic, voldria que concebés amb tota la dignitat el nom d'un teatre. Clar, alguns de vostès segurament es preguntaran i per què hem d'anar al teatre, mm, què hi fan. Eh, això és una pregunta que nosaltres ens hem de fer eh, cada dia, cada dia per poder-nos-la contestar cada dia d'una manera diferent. Jo crec que el teatre... Eh, i hem d'anar, primera, perquè el teatre s'hi ha d'anar, si no s'hi va, el teatre no te'l te pots baixar. Eh, I amb un, amb un món de pantalletes és una cosa que no et pots baixar i has d'anar. Si no hi vas, eh, si no hi vas te l'has perdut. Després, perquè el teatre és una tribuna de llibertat on la gent es pot expressar lliurement on normalment es debaten eh, problemes morals que parlen de nosaltres, de nosaltres mateixos. I ho fan persones igual que nosaltres. El cinema, de cap i volta, uns ulls poden tenir 20 metres d'amplada. Teatre no. Teatre, aquella persona que jo tinc al davant, és igual que jo. Sua com jo, el cor li va amb la mateixa velocitat eh, que em va a mi. Eh, mira, escolta, parla, camina. És el més semblant a mi. Per això és tan difícil fer teatre. És el, el més semblant que tinc jo i, per tant, m'està dient que si allò que jo estic veient li passa a ell, també em pot passar a mi. Eh, això és un, una obertura de mires perquè és un exercici intel·ligent eh, i al mateix temps és un exercici de, eh, contra la soledat, que és un dels problemes més grossos segurament d'aquesta societat. El teatre eh, serveix per reconèixer que les coses d'un sol no les pot fer. Primer, els equips, perquè sol, jo, una obra no l'entenc, no la sé fer. Necessito intercanviar constantment les opinions dels altres. Això és, això és el, el, el primer. I després, això també passa amb, amb la gent. Eh, la gent ve, entra en una sala i es produeix una cosa que no es produeix normalment a la nostra societat, que és el silenci. El teatre és un lloc, que em sembla que només queda la maçoneria i el teatre on la gent es produeix amb silenci i on es compleix una altra regla que també explica la maçoneria que és que el teatre acaba sent l'únic lloc en què les raons dels altres s'escolten fins al final i no les interromp ningú que és una cosa que no passa ni a les ràdios ni a les televisions, ni a les famílies les famílies últimament tothom llença preguntes i ja es giren i ningú espera la resposta de l'altre, perquè no importa perquè l'important és fer la pregunta Va, doncs el teatre, un ha d'escoltar les raons d'aquell i les ha de sentir fins al final i normalment no les, no les interrompen. A mi m'agradaria, en tot cas, que aquestes quatre paraules continuessin amb aquests continguts. Sí que és cert, que acabant el simulacre de fer veure que no tenim eh, pla estratègic, eh, Voldria dir que ja no hem tingut basses possibilitats de mirar el futur. l'hem fet. Estem fent un teatre per nanos, eh, amb pedagogs, amb, amb, amb gent que ens aconsella. Eh, és un teatre que ens surt molt car, però ha de ser així perquè el fem per 50 nanos com a màxim. i el teatre fet per 50 nanos, doncs no és rentable ni ho ha de ser. però estem projectant uns espectadors futurs hem fet una companyia jove eh, per donar veu a una generació, que és aquesta generació maleïda, que no té veu ni amb arquitectura, ni amb bioquímica, ni amb tants terrenys, doncs amb el teatre. El teatre també passa. Hem aconseguit que la gent pogués aparcar eh, el teatre, que és una cosa... Bastante... Algú s'imagina el carrer Furs sense aparcament, oi que no? Doncs perquè el teatre no pot tenir un aparcament i hem projectat, perquè s'ha de fer molt de temps, eh, el que és la plaça, perquè la plaça s'uneixi una mica al poble del el poble sec, perquè allò té molt... Si, si ho veieu, hi ha, ha l'institut, un tros de paret caiguda, és a dir, no és encara una plaça, una plaça del poble sec. Hi ha un altre tema que m'agradaria que continués, eh, que és per qui i per què serveix el teatre. Una altra pregunta que ens hem de fer, eh, que ens hem de fer cada dia. El teatre ha servit moltes vegades per denunciar, eh, ha servit per, per tenir un esperit crític. Sense deixar l'esperit crític, hi ha un tema, i que el comencen a tractar els filòsofs, que és el teatre, a més de tenir un esperit crític, ha de denunciar només coses que afectin a l'espectador o ha d'acompanyar l'espectador en un moment de no confort. Tenim una societat molt, molt matxacada amb quina és la funció del teatre en aquest moment. De dir, tenint en compte que de teatre n'hi ha tanta gent, tants teatres com gent el fa, els creadors són, són completament diferents. I després, a part de ser continuar sent porós, sí que hi ha un projecte de, de llargada que és que ens hem quedat amb la, la cultura escrita en una Constitució, demanant el dret de la cultura. Ara hauríem de demanar el dret de l'educació a través de la cultura. El dret de l'educació a través de la cultura vol dir, per nosaltres, elaborar un programa per a les escoles, perquè el teatre es pugui ensenyar a les escoles. No es tracta de fer actors futurs. Es tracta de practicar una eina que dona moltes molts avantatges en els nanos de 5, de 6, de 7, de 10, de 11, de 14 anys. Eh, ja ho he dit, és un lloc on un escolta, ningú pot tallar el que diu l'altra rèplica. Per tant, és una escola d'escoltar. És una escola democràtica. Eh, qui ho ha dit que l'últim en matemàtiques no pot ser, de cop i volta, el que faci el protagonista perquè té unes dots eh, naturals per fer allò? És un teatre que és, un, és una activitat que, a més, serveix perquè la gent, els grups es facin més compactes, les, les les relacions que es produeixen en teatre, els, els comiats després de que s'acaba un espectacle, només s'assemblen es als comiats que es tenien a la mili, quan fèiem la mili. Eh, és, és perquè per un moment s'han posat molts sentiments allà a disposició del, del grup, a disposició dels companys, tothom s'ha despullat, tothom ha, ha ensenyat el, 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 emocions eh, i es produeixen, i es produeixen un, unes, uns lligams es produeixen uns lligams molt forts i això es produeix també en els nanos. Després, és una escola d'expressió. Eh, tothom diem que el món anglosaxó eh, la, els nanos parlen bé i que els nostres no. Bé, bueno, el món anglosaxó eh, el que fa és fer-los i fer teatre. Jo voldria que d'aquí un any, dos anys, tres anys, quatre anys, eh, els, els, igual que s'incorporés la música, a les escoles incorporeixin el teatre. Després ja decidiran si eh, lliurement si volen ser espectadors de teatre o no. Això és una altra cosa, eh, però els hi, donat, els hi haurà donat una formació eh, molt gran. I enxamplar sobretot el nombre d'artistes que puguin ser cada vegada més diferents, que puguin ser cada vegada més i el tipus de públic hi ha molts tipus de públic, la societat està molt fragmentada. Bé, bueno, doncs, que ningú, perquè no trobi el llibre inútil, li surtin els comptes quan vagi el llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, eh, eh, Lluís, per la teva, per la teva participació aquest acte, per aquesta estona allisonadora i alhora molt entretinguda. Eh, I ara eh, he de donar la paraula al professor Jacint Jordana, el director del Pla Estratègic 2016-2025 de l'Universitat Pompeu Fabra. Davant, Jacint. Moltes gràcies, benvolgut rector, senyor Lluís Pascual, benvolguts companys i companyes. Amb aquest acte d'avui eh, posem fi a un procés iniciat gairebé fa dos anys, eh, l'elaboració del pla estratègic de la Universitat Pompeu Fabra 2016-2025. Ha estat una experiència innovadora a la, a la nostra universitat, crec. De fet, és el primer pla estratègic que s'ha portat a terme de forma molt àmplia i participativa a través de diversos mecanismes d'implicació que s'han anat obrint al llarg de, del seu procés d'elaboració, com, com tots vosaltres coneixeu. Abans d'entrar a comentar breument alguns dels aspectes més destacats del pla, Voldria, eh, voldria destacar alguns components de la seva preparació i del procés de participació que s'ha generat eh, al seu entorn, i que abans comentava. Un primer aspecte eh, que vull eh, realçar és que a través del pla hem elaborat i posat a l'abast de tota la comunitat universitària un ampli conjunt d'informes i estudis sobre la universitat que recullen l'evolució recent i examinen la situació actual en moltes dimensions de la UPF i que han sigut elements de, de gran utilitat per a l'elaboració d'una diagnosi, però també per desenvolupar un, i aprofundir un coneixement més detallat sobre la nostra universitat, que ens han permès fer una reflexió més acurada de la, de la seva situació. L'altra qüestió que vull destacar és la intensitat del procés participatiu endegat en el marc dels treballs d'elaboració del pla estratègic. Sense entrar a detallar xifres concretes que, que estan disponibles al, al mateix document del pla i amb més detall a la pròpia pàgina web de, del pla, crec que cal destacar eh, que hem assolit un nivell de participació eh, molt elevat. I en aquest sentit cal agrair la contribució de tothom que hi ha treballat formant part de grups de treball o que ha tingut l'oportunitat de participar en alguna de les diverses activitats que hem realitzat al llarg de tot aquest any. El nucli essencial del pla rau aquí, precisament, en les múltiples idees i valoracions aportades per tothom, per tots els que ja han pogut participar i ja han deixat anar, han dit, han comentat els seus punts de vista, les seves idees, els seus suggeriments, i tot això ha estat la base sobre la qual hem pogut construir aquest document final que avui presentem. No hi ha dubte que en el pla i en la seva elaboració també hi ha aspectes millorables. Potser no hem estat del tot encertats en dinamitzar més a fons alguns dels canals de participació online, i aquí segurament hi ha aspectes a millorar. O potser encara hauríem pogut implicar més membres de la comunitat i de l'entorn de la universitat en les reflexions i discussions que hem tingut. Ara bé, penso que l'aprenentatge que hem assolit ens ha de permetre incorporar eh, aquestes pràctiques eh, i els coneixements adquirits en noves iniciatives de, de participació i planificació estratègica que porti a terme la universitat en, en els propers anys. I aquest és un punt de partida, jo crec, que molt bo per millorar i ampliar les dinàmiques de, de participació. En fi, eh, segurament el procés en si d'elaboració de, del pla estratègic ha servit per dinamitzar-nos a, a tots, a pensar més la, la universitat, la, la nostra feina, el que fem cada un de nosaltres en diferents àmbits, però al mateix temps també la universitat com a, el seu conjunt, i obrir-nos més a discutir temes generals, a, a més de fons sobre la universitat, el seu entorn i la projecció i el futur de la UPF. En relació al pla que, que avui presentem, i sense voler estendre massa, eh, per això voldria mencionar alguns elements de, de contingut del pla que em semblen eh, especialment destacats. En primer lloc, eh, eh, cal destacar que el pla articula una reflexió col·lectiva, una reflexió de conjunt sobre com ens veiem nosaltres com a universitat i sobre quins són els nostres problemes més importants i les nostres potencialitats cara al futur. El valor d'aquesta reflexió està tant en els seus continguts com en la capacitat de generar un consens entre els membres de la nostra comunitat universitària, la qual cosa no farà sinó enfortir-nos. En segon lloc, el pla presenta un conjunt de propostes estratègiques per l'acció a través de cinc eixos estratègics bàsics, docència, recerca, societat, comunitat i finançament, i ho accentua mitjançant alguns eixos transversals, que aporten idees sobre com assolir les estratègies que es de... destallen en els eixos eh, estratègics. No és un pla molt detallat amb mesures concretes a portar a terme, cosa que ja queda per altres instruments de planificació com és el pla d'actuacions o altres que puguin venir. Però sí que té el pla una preocupació essencial per la seva coherència i la cohesió conceptual, amb la voluntat d'establir, cara als propers anys, un marc d'acció compartit, o que faciliti aquest marc d'acció compartit, front als grans reptes que les universitats han d'afrontar i que estarem afrontant actualment ja i en el futur més immediat. També cal destacar, en tercer lloc, dos elements essencials del pla, que prenen molta força i que són ben innovadors en el marc del que podríem dir la tradició de la planificació estratègica en les universitats, que és d'altra banda ja força llarga en el nostre país i en general en el món universitari. Un d'ells és la rellevància que li donem, que li dona el pla a la ciutat i l'altra la rellevància que també li dona els temes de la cultura, com s'ha esmentat Anteriorment, i també a les interseccions que es produeixen o que es, es, es poden percebre o es poden desenvolupar entre la ciutat i la cultura. D'altra banda, ens ho deia ja en Xavier Mercet en una conferència ara fa un any, en els primers eh, actes que vam fer de discussió, de reflexió sobre el pla, eh, quan vàrem començar a impulsar el procés participatiu. Els canvis tecnològics eh, que tots coneixem estan impactant cada vegada més en el món de l'ensenyament superior i plantegen nous reptes pels models tradicionals que han dominat a la universitat a les darreres dècades, en promoure una major separació i especialització eh, organitzativa entre el món de la recerca i el món de la docència. No hi ha pas eh, solucions simples en aquesta tendència, que s'observa a tot el món eh, en termes generals, però ens cal experimentar i, i innovar per buscar fórmules de reintegrar aquestes dues grans missions de la universitat i el pla estratègic de forma afronta de forma central aquest repte i proposa algunes fórmules creatives i innovadores per fer-hi front, amb estratègies orientades a, fuma, a integrar de forma mútuament profitosa les activitats de recerca i de docència, per construir un entorn únic i creatiu en el que sigui possible la formació integral, científica i humanista de les futures generacions d'estudiants. La competència entre universitats a l'entorn proper, però també de forma global, és creixent, com ja esmentava. Però també són creixents les noves oportunitats, a mesura que augmenta la demanda de formació universitària i també creix la visibilitat i la reputació de la Pompeu Fabra. Així, hem d'aprofitar totes les oportunitats que se'n deriven a partir d'una estratègia clara i compartida sobre com volem que sigui la UPF l'any 2025 i això és indispensable. El pla estratègic, en aquest sentit, ofereix una visió i nombroses, nombroses propostes de com aconseguir que la universitat esdevingui una universitat global, però amb les seves arrels ben afirmades al nostre país. No voldria, no voldria acabar la meva intervenció sense abans agrair a totes les persones que han participat en l'elaboració del pla pel seu esforç i entusiasme en aquesta iniciativa. Voldria agrair també molt especialment a les col·laboradores de l'equip de suport eh, del Pla, l'Eulàlia Soler i l'Alba Teixedor, i l'Anna Petit de l'UEPA, la seva constant i intensa dedicació al llarg de tot el temps que hem estat treballant conjuntament. La seva contribució, de fet, ha estat indispensable per fer possible aquest pla estratègic que avui presentem per tota la nostra universitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Arriba un moment que no pots estar donant més gràcies, eh, no perquè no les vulguis donar, sinó perquè eh, eh, no omplir desmesuradament d'agraïment de, de un espai que ha de ser més expositiu, però per descomptat, i a més ho he posat per escrit eh, en el en, el, en el, la presentació del pla, eh, eh, sense la direcció del pla a càrrec del Jacint, doncs aquest pla naturalment no hauria no hauria estat possible, hi ha altres elements que ell ha posat de relleu, però això no treu que sense tu no hauria estat possible i, per tant, eh, moltíssimes gràcies, tampoc no hauria estat possible sense el vicerrector eh, Carles Ramió eh, i ara és ell qui té la paraula per continuar aquest acte i ja anar-lo acabant. Moltes gràcies, rector, companys i companyes. Bé, un pla estratègic no és res més que un relat, un relat institucional de qui som, d'on venim i cap com volem anar. I ens aporta dues coses, una és que ens genera identitat col·lectiva a tots els membres de la comunitat i també genera una marca, un producte en aquest mercat institucional, públic i privat, en el fons, en el mercat social del nostre entorn. Aporta un intangible. Podem veure la universitat com peces de l'ego, on tenim la recerca, tenim la docència, tenim la transferència del coneixement, tenim la gestió, tenim els objectius, els recursos humans, la tecnologia, etc. El problema és que aquestes peces a les institucions no encaixen de forma perfecta com els Lego, perquè totes aquestes peces tenen unes formes totalment erràtiques, aleatòries, i al final això que diguem empolosament una institució o una organització no és res més que un piló de pedres com els llindars que hi ha de vegades entre els camps, com ara per exemple a Menorca. I això és molt feble, qualsevol terratrèmol, qualsevol tempesta tira a terra aquesta institució. Bé, l'element que ens permet donar cohesió a aquest piló de pedres, de peces, és aquest ciment, la pasta, l'argamassa, que es diria en castellà, això és la cultura d'una institució. I el pla estratègic jo crec que ha de contribuir d'una forma molt important aquesta consistència, aquesta cultura. Tot canvia i aquestes peces ja suporten el temps i l'entorn. I també, com hem dit, aporta una identitat externa. Som com som perquè volem ser així, però som bàsicament com ens veuen els altres. I això és la marca UPF i abans ho deia el senyor Pasqual a la seva conferència, volem que la gent vingui al lliure, és igual el que fem, qui no representem, és una aspiració del rector i del Consell de Direcció que la gent vingui a la Pompeu, més enllà d'un estudi determinat o un altre i cap a aquestes passes, perquè volem tenir una marca molt coneguda en el nostre entorn. Molts miren amb un gran escepticisme els plans estratègics. Hi ha novetats de gestió els plans estratègics, instruments de control, temes d'avaluació, la qualitat, els ISO, etc etc. Molts consideren que això genera una neoburocràcia, que a més a més està en mans d'un conjunt de talibans i il·luminats que porten aquesta matèria. Bé, jo confesso que formo part d'aquestes ordres religioses i formo part d'aquests il·luminats i talibans, però us haig de dir que els que teniu escepticisme teniu tota la raó i ho comparteixo certament aquests instruments de gestió més o menys moderns, la planificació estratègica, el fer cap és de més, doncs va fer cada de moda als anys 50, tampoc és que sigui tan modern, però és cert que moltes vegades els mitjans es converteixen en els objectius i aquests instruments són clarament castradors i molt més per una universitat. Però són importants i, per tant, aquí el que fem és posar-ho amb la dosi imprescindible, necessària, però sense generar aquesta neoburocràcia. És important tenir sistemes de qualitat, és important l'avaluació, és important, òbviament, la planificació en dosis petites, però certament en dosis que són totalment necessàries. És molt costós en temps i a diners. S'ha tardat dos anys a fer aquest pla estratègic. Aquest acte, i hem de fer aquests comptes, costa uns 12.000 euros. Bàsicament no és perquè hagi costat tant aquest el llibre que us han donat, sinó bueno, per les hores treballades que hi han aquí acumulades durant aquest acte. Bueno, aquest, de, aquest conjunt d'elements s'ha de tenir en compte. I moltes vegades no valorem la importància de que hi hagi un mínim de planificació estratègica. Mira, de vegades en els alumnes, quan parlo de planificació estratègica, els hi faig el símil de que fem dos edificis en paral·lel, un al castor de l'altre. i Comencem a posar les valles i amb un sentit molt de soroll, treballen molt, però ja no es veu que fagin absolutament res, i l'altre van aixecant obra directament des del sol. Bé, els que sembla que no facin res estan fent els fonaments. No es veu, no es pot apreciar, però com tinguem els dos edificis fets, fer els fonaments d'un edifici és molt car, és molt costós en temps, en diners, però com tinguem els edificis fets, de quin voldrem anar a viure? Òbviament voldrem anar a viure aquell que tingui uns bons fonaments. És una tasca obscura, que no es veu, però que és necessàriament imprescindible. evidentment no és l'única. Això ha de tenir una continuïtat han d'haver un conjunt d'elements estructurals en aquest edifici, no només els fonaments. Òbviament aquí vindrà el pla d'actuacions i d'aquí dues o tres setmanes anunciarem el pla d'actuacions de l'actual govern pels propers 15 mesos que ens queden. Ha d'haver-hi d'aquí derivar-se una major estratègia de control i d'avaluació, la planificació porta associat al control i l'avaluació, hem d'incrementar la nostra intel·ligència institucional, hem fet una reforma, eh, l'Oterió UEPA, que serà tots els unitats han de ser intel·ligents, però hi ha una unitat que s'encarrega més d'aquest control i d'aquesta intel·ligència, que és l'antiga UEPA, actualment dic UPEC, hem de refinar la nostra organització i hem fet, i en paral·lel, aquest pla estratègic i segons com com a subproducte o emparentats, hem impulsat ja dues reformes, una reforma acadèmica per la via de les UCAS i una altra reforma en els serveis centrals del rectorat i això ha de continuar. I, evidentment, si tenim planificació, control i avaluació, donem resposta a les grans responsabilitats que tenim com a institucions públiques, que és el retiment de comptes i la transparència. Evidentment, és un relat que té 10 anys vista. Aquí hi ha un problema de legitimitat democràtica, perquè el govern, com he dit, ja va per a pato cojo, ja va per la transparència, li queden 15 mesos de govern. Evidentment, això ho hem superat perquè aquest és un pla estratègic que no l'ha fet el Consell de Direcció, l'equip de govern, sinó que l'ha fet tota la coeta universitària, tal com ha explicat el Gerent Jordana, amb una alabadíssima participació. Bé, i coincideix quan fem 25 anys. I ara que estem en dies i mesos gairebé d'aniversari, és el moment per fer de catalans. Per l'autocomplaença, pel confuisme, el món ens mira, tots estem encantats de la vida. No, i això està molt bé, i ho hem de celebrar. Ara bé, també crec que és un moment apropiat per fer l'autocrítica. El món ens mira a nosaltres i a molts altres més, no som els únics estem a la creació. Estem en un panorama internacional on hem vist moltes universitats, moltíssimes en el món, que funcionen molt millor que nosaltres o que funcionen semblants a nosaltres. No hem d'anar molt lluny. De vegades menys tenim el que tenim just al cantó, però l'autònoma Barcelona funciona prou bé i en els últims indicadors no se surt per davant. La UB, mastodòntica, la mirem amb una certa condescendència, però les reformes que està fent, per les seves dimensions i complexitat, tenen un enorme mèrit. L'Altona de Madrid, la Carlos III, Alacant, que a nivell de gestió per mi és un model en moltes coses, les politècniques, clar, si pugem més, si ens poc, com ha pujat en els rànquings en pocs anys, és a dir, que tenim molts elements a millorar i a aprendre i també fer una certa autocrítica. Perquè és cert que hem fet les coses ben fetes, però on està el mèrit? Per més que pensi el mèrit diferencial d'aquesta universitat en relació als altres, a mi només se m'acudeixen tres motius per els quals hem tingut una resolució bastant satisfactòria. Un és buscat, i els altres dos ens han vingut donats. Un que crec on regeix el mèrit absolut d'aquesta universitat és en apostar per una meritocràcia absoluta i radical amb la selecció del seu personal docent i investigador i amb la definició de la seva carrera no del tot simètric a totes les àrees de coneixement, però bastant generalitzat. Jo crec que aquest és l'element que es diferencia dels universitats més semblants del nostre entorn. L'altre és que hem sigut molt joves i ens hem beneficiat d'aquesta joventut física i organitzativa de tots els membres de la comunitat. Aquesta joventut ja l'estem perdent malauradament, esclar, no, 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 no es pot evitar. I l'altre és que som petits. Això de ser una set petita, en els nostres estàndards, del sud d'Europa ens dona molta agilitat, però també ens dona molts de problemes. Eh? Estem competint amb unes universitats on resulta que juguen amb equips de futbol i nosaltres tenim una plantilla de bàsquet i no es deixen canviar els jugadors, amb el qual sempre estem en una desavantatge competitiva i aquí cada un de vosaltres ha de fer de docent, ha de fer d'investigador, només faltaria el que és personal docent investigador, per això és l'etiqueta, però a més a més han de fer de gestors, els gestors han de fer mil i una cosa, tots som una mena d'homes i dones orquestra i això és una desavantatge competitiva que ens dona ser petits. Cert que si no volem millorar tenim algunes excuses. Tenim l'excusa del finançament, que és molt injust, etc. Bueno, estem lluitant perquè això canvi. Ara ha marxat l'autoritat pertinent. El rector acaba d'escriure un article a l'Avanguardia reclamant això. També hem de lluitar només pel finançament públic que que ens incentivi l'excel·lència i la competitivitat, sinó també buscar línies de finançament privat. I, evidentment, tenim la gran, gran excusa, i el rector també es queixava en aquest article avantguàrdia, de del marc normatiu. Bueno, el marc normatiu tampoc ens ha d'intrigar tant. Hem demostrat, amb algunes reformes que hi hem fet, que podem aprofitar, podem tenir el nostre model propi buscant el màxim coeficient d'elasticitat que tenen les lleis, que totes tenen el seu coeficient d'elasticitat. I, evidentment, per voluntat i per vocació, aquesta universitat ha apostat per aquesta paraula que algú li genera urticària, que és l'excel·lència. Quan una aposta per l'excel·lència s'acaba de ficar en un embolic, perquè no pot parar. Perquè un com lluita per l'excel·lència i l'innovació és com si corregués cap amunt amb una escala mecànica que va cap avall. Llavors, el dia que estàs cansat i et pares, resulta que no mantés la posició perquè l'escala mecànica t'empeny cap avall. Això ho he vist en moltes institucions públiques i privades que aposten per l'excel·lència i hi ha un moment que s'esgoten i en aquell moment baixen realment fins als sòtanos de, de la competitivitat. Bé, bueno, doncs corre, corre i corre, no ens queda cap més remei que córrer, perquè ens hem ficat en aquest embolic, apostar per la competitivitat, però això sí, d'una forma el més humana possible, i per això crec que un dels grans elements en la social i corporativa. Hem de fer que tots corriguem, tots competim entre nosaltres amb els altres, però amb igualtat de condicions, temes de gènere, temes de malaltia, etcètera, etcètera. Aquesta sensibilitat l'hem d'incorporar, que ja la tenim, l'hem d'incorporar a la nostra identitat. I, evidentment, córrer, córrer i ser competitius amb recerca, només faltaria, perquè a més és l'àmbit on la carrera està més regulada i més formalitzada, i sabem les regles del joc, però no ens hem de descuidar que també hem de competir per una millor docència, per una millor transferència de, de coneixement i també córrer per un millor bon govern, que és bona política i bona gestió. Moltes gràcies. Bé, gràcies per la concisió a tots dos perquè ens ha fet corregir una mica l'horari, hem començat tard i... Jo seré ara molt, molt breu. Eh, gràcies pel teu discurs. Has demostrat que aquesta universitat és bona i eh, si no és tan bona, no ho sabem, però els vicerrectors sou molt bons. Fem teatre. No D'això no hi ha cap dubte. Eh, una, una, una idea sobre mides i i, i, i diners a la universitat, ja que s'ha esmentat alguna cosa respecte al teatre, no? eh, el teatre lliure en el seu context internacional, eh, a mi eh, em fa pensar, i alguns m'haureu sentit alguna vegada, comparar la, la Universitat Pompeu Fabra a la universitat més o menys de la mateixa edat a Europa, però que és la número 1 de la classificació eh en el Times Higher Education de de menys de 50 anys, que és l'escola politècnica federal de Lausanne, eh, que té aproximadament és una mica més petita que nosaltres com a universitat, però té aproximadament 300 professors, eh, s'assembla bastant en mides a a nosaltres, a uns 10.000 estudiants. Eh, s'assembla bastant a nosaltres i té en aquests moments cinc vegades el nostre pressupost. El govern suís eh, injectat, eh, això s'ha fet, en, això fet en 10 o 12 anys, els 10 o 12 anys que ha estat rector eh, el, eh, el Patrick Evischer, que va venir, un suís però que era en una universitat americana i que de cop i volta va aterrar i li van donar molts recursos i els resultats... Eh, han, estat, han estat molt bons. Un universitat de la mateixa mida, però que té cinc vegades el nostre pressupost. Això fa morir de riure si travessem l'Atlàntic, no? Si anem a mirar la universitat, ara aquests dies era allà, eh, la universitat més famosa del món, que és Harvard, no dic que sigui la millor, però la més famosa del món, la que més famosa per la seva qualitat, no? Eh, del món, que és Harvard, que té 4.500 milions de dòlars de pressupost anual, 4.5 bilions, no? Com diuen els anglesos, és a dir, que és aproximadament 40 vegades el nostre pressupost, sense tenir una mida, té una composició diferent, com solen ser aquestes universitats americanes que tenen més estudiants de postgrau que no pas de grau, però no és una escala brutalment diferent. Si nosaltres ajuntéssim estudiants i professors, eh, aquí hi ha persones de centres adscrits, els quals agraeixo molt que, que hàgiu vingut també a aquesta sessió, perquè és una una bona impressió, ja sabeu que jo m'he ocupat molt amb el amb el, les virtuts i els defectes que això pugui tenir, que els centres escrits se sentin a la vora dels projectes de la universitat. Per tant, gràcies per venir els que us reconec aquí i gràcies als de les altres universitats per descomptat també. Dic, si ho ajuntéssim tot a la universitat, doncs tindríem una mida que no seria tan diferent de Harvard. Eh? I si ajuntéssim, Harvard continuaria, aquesta escala continuaria tenint entre 30 i 40 vegades el nostre el nostre pressupost, sense comptar que no comencen cada any amb zero. A les universitats locals aquí estem acostumats a cada any com si obríssim un quios nou, no? que obrir la paradeta, com es diu de vegades, des de zero, a veure què passa aquest any, perquè el pressupost passa per zero cada any, cosa una mica estranya, no?, en una institució que vol tenir alguna estratègia, eh? i d'això és el que es parlàvem avui. Les diferències segurament no deuen ser proporcionals. Jo no crec que Harvard sigui 40 vegades més bona que la Universitat Pompeu Fabra. Eh, tampoc no crec que, que l'escola Politècnica Politécnica Federal de Lausanne sigui 5 vegades més bona que la Pompeu Fabra. Eh, aquí passa una mica com amb les bicicletes. No? Eh, no sé si vosaltres sou aficionats al ciclisme, però un dels tòpics sobre les bicicletes, quan un es vol comprar una bicicleta i és aficionat al ciclisme, sap que per passar d'una bicicleta que pesi, diguem, 10 o 12 quilos a una bicicleta que pesi eh, 9 quilos, per exemple, doncs invertint-hi, diguem, uns quants centenars d'euros o un miler d'euros, hi pot arribar però que un cop té una bicicleta que pesa 9 quilos, passar una bicicleta que pesa 8 quilos, ha de posar-hi dos o 3.000 euros i per passar d'una bicicleta que pesa eh, 8 quilos a una bicicleta que pesa 7 quilos i mig, només per aquest mig quilo, potser hi ha de posar encara el doble. No? Eh, eh, potser les quantitats no són molt exactes, aquestes que jo dic, però no estan gaire lluny de, crec que no estan gaire lluny de la, eh, de la realitat això deu passar amb aquestes universitats, no? Harvard a partir de, no?, un, rebaixar un gram, no?, a Harvard deu valer a partir d'una certa cota una veritable fortuna que ens serviria a nosaltres per 10 anys eh, de supervivència, no? Eh, han presentat molt bé el pla estratègic i n'hem parlat unes quantes vegades. Jo estic d'acord també, ja que he, dit, he decidit fer aquesta mena d'imitació en miniatura del que ens ha dit el, a Lluís Pasqual, mala imitació del que ens ha dit molt bé a Lluís Pasqual, eh, també voldria dir que la universitat és per fer-la, no? que la universitat és per fer. Eh? Hi ha aquesta famosa eh, sentència de Sèneca, no és loquendum set governandum, és a dir, no s'ha de parlar, sinó que s'ha de fer. No? Eh, eh, un pla estratègic és una cosa per fer-ho, atenció. No? Tenies raó, que... però un pla estratègic és eh, per fer-lo hi ha eh, el famós argument ontològic que forma part de tota una vena de la història de la filosofia. No? Fins a l'època de la il·lustració, els filòsofs eh, deien que l'existència de Déu es podia demostrar simplement a partir del concepte de Déu, perquè consideraven que l'existència, que la realitat, diguem, és un predicat de les coses i eh, un concepte ben format de Déu ha de ser un concepte Perfecte, Déu ha de tenir totes les seves eh, propietats possibles, no? i per tant no li pot faltar l'existència perquè si es pot formar el concepte de Déu, l'existència ha de formar part d'aquest concepte. No? Leibniz ho diu això d'una manera molt breu, l'argument seu és, és un haiku, no? esquemàtic, diu si Déu és possible, existeix. Doncs bé, amb el pla estratègic ens podríem pensar el mateix, però això Càndia ja va dir que no podia ser, no podia ser, perquè encara que el concepte sigui perfecte, continua sotmès a la mateixa eh, servitud dels quartos, no? Can deia, si tinc 100 tàlers a la butxaca, tinc 100 tàlers a la butxaca, si m'imagino que tinc 100 tàlers a la butxaca i no tinc 100 tàlers a la butxaca, la situació és clarament diferent, no? Eh... Eh, doncs el mateix passa amb els conceptes perfectes i encara que tinguem aquí un pla estratègic que potser defineix un concepte d'una universitat quasi perfecta per nosaltres amb molts dels elements, tots hi hem volgut posar les coses que hi trobàvem a faltar i encara hi trobarem a faltar alguna cosa, però vaja, ha quedat bastant complet i bastant satisfactori, crec al final, amb una, amb una fletxa, no? amb una punta molt clara i molt interessant, crec que ens servirà, però diguem que l'hem de fer. Uh, l'hem de fer. No és no és, uh, no és uh, un triomf tenir el pla estratègic, el que és un triomf és fer les coses, uh, diguem que es puguin bellugar aprofitant la crossa d'haver fet aquest uh, pla estratègic. De manera que, sí, jo també veig, com deia ara fa un moment el, el vicerrector, el Carles, que uh, jo també veig de vegades la universitat com una pila de pedres, com un talaiot o com una paret seca, no? ja que has parlat de, de Menorca. De vegades un talaiot, de vegades una paret seca, és a dir, un sistema de pedres però més endreçat que el talaiot que acaben constituint no? aquelles eh, rengleres eh, eh, que, que estructuren una bona, part de, una bona part del sud de Menorca. Eh, de vegades es veu així a l'universitat i les pedes no encaixen, etc. De vegades es veu també com un espai. Eh? Hi ha una visió totalment diferent que són com les dues cares de la mateixa cosa. La universitat com un espai. Jo estic segur que vosaltres compartiu que hi ha dies en què la universitat es presenta amb la densitat i a la gravetat d'una pila de pedres de vegades desordenada i molesta, a vegades l'universitat es presenta com un espai en el qual ens podem bellugar i sense el qual la nostra vida seria diferent. Jo crec que el pla estratègic, en certa manera, defineix eh, un espai, un espai que cal per fer algunes coses, no? Un espai obert d'una manera col·lectiva, participativa, i alhora al meu parer no gens barruera, una demostració que es poden fer coses col·lectivament i fer-les amb una gran finor. És clar que sota la vigilància de vegades d'un director com ha estat el Jacint Jordana, eh, perquè si ens posem tots d'acord eh, segurament farem una cosa molt confusa i complicada si no tenim algú que posi ordre en aquests acords. I aquí hi han participat moltes persones i en la seva persona doncs... Hi i, i, i veig representades totes les altres fins les últimes, fins les que simplement han assistit en alguns dels debats que hi ha hagut. Els ho agraeixo moltíssim perquè sense aquest espai en el qual fer coses no podríem fer aquestes coses i això és el que tenim d'ara endavant. Moltes gràcies per haver vingut aquest matí, gràcies per resistir fins a una hora. No, nosaltres és veritat que és veritat que en, aquest, en el lloc d'aquestes universitats que, que he dit se sol dinar cap a migdia, i nosaltres ho fem una mica més tard, però vaja, moltes gràcies per haver resistit fins l'últim moment aquí i espero que tot això tingui una gran transcendència en el curs de la universitat, sense pretendre fer cap cosa que no sigui possible, però sí fent les millors coses que som capaços de fer. Per això crec que estem molt ben acompanyats els uns als altres, crec que ens fem una bona companyia els uns als altres i i també repeteixo moltes gràcies a la gent que no formen part de la comunitat i que ens ajuden a fer-ho. Moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies pel seu suport futur perquè el continuarem necessitant. Bona tarda i fins la propera. Moltes gràcies.